Hola, em dic Elisabet Esquain de Bedwell i llegiré el Salm 16. Mictam de David. Guarda'm, ó Déu, perquè en tu confio. Ànima meva, has dit a Javé, tu ets el meu Senyor, no hi ha cap bé per mi fora de tu. Per als sants que hi ha a la terra i per als excel·lents, tot el meu afecte és amb ells. Es multiplicaran les desgràcies dels qui van darrere un altre Déu. No els oferiré les seves libacions de sang i no pronunciaré els seus noms amb els meus llavis. Javé és la porció de la meva heretat i la meva copa. Tu m'entens la meva sort. Les cordes m'han caigut en llocs deliciosos. Sí, aquesta herència és preciosa per a mi. Beneeixo Javé, que m'aconsella, també de nit disciplina els meus ronyons. Poso Javé contínuament davant meu, perquè ell és a la meva dreta. Mai no seré sacsejat. Per això el meu cor s'alegra i la meva glòria exulta de goig. Sí, la meva carn reposa segura. Perquè tu no abandonaràs la meva ànima al sepulcre, ni permetràs que el teu sant vegi la corrupció. M'has fet conèixer el camí de la vida. En la teva presència hi ha plenitud de goig, a la teva dreta hi ha delícies per sempre.